El meu nom és Elisa Salvador, ell és el Joan Muga i som els vicepresident i president de l'associació Dignity.cat. Estem a Kènia, en un petit poble de l'oest de Kènia, que es diu Katu, que està a la vora del llac Victòria. És una zona com molts altres llocs d'Àfrica subsahariana amb pobresa, amb malalties tropicals com la malària, i durant l'epidèmia de sida va estar molt afectada. Llavors això ha deixat molts nens orfes, hi ha hagut una generació que quasi ha desaparegut. El nostre objectiu és assegurar que tots els nens tinguin una educació de qualitat. Pensem que si totes les persones tenen una educació en condicions, poden tenir un millor futur. Llavors això ho concretem amb tres programes, que és el programa d'escolarització, dels nens, que fins ara tenim 40 nens que els estem pagant l'escolarització. Tenim el programa de l'ajuda a l'escola Nyanginja, que és l'escola del poble. Fins ara estem finançant el sou de dos mestres de primària, hem ajudat a la construcció d'aules de l'escola de secundària i gràcies a la subvenció que l'any passat ens va donar l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes, farem una rehabilitació de quatre aules de primària. I també un dels altres objectius amb els que treballem seria el de la salut i benestar pel tema del programa que tenim d'ajuda a la gent gran. No? Ens lliga Sant Pere de Ribes, que vam venir a viure aquí fa uns 5 anys. Amb la nostra red d'amistats va ser gràcies a això que va sorgir la idea de formar aquesta entitat. Llavors estem vinculats amb el poble, a nivell social, després amb l'Ajuntament, formem part del Consell Municipal de Cooperació. Durant 2 anys hem estat participant al projecte d'Educació per la Pau, que es fan als instituts de secundària, en què es treballen valors per la pau, i també com a ONG hem estat col·laborant amb ells. I tu, també vols fer el possible per un món més just i sostenible?